Hola, molt bona tarda. Manuel Bustos deixa l'alcaldia de Sabadell a causa de la seva imputació en el cas Mercuri de presumpta corrupció urbanística. El polític socialista ha reiterat que és innocent i continuarà com a regidor. Els hi expliquem de seguida, abans altres notícies al sumari. Més de 60.000 alumnes de quart d'ESO de tot Catalunya, 2.000 a Terrassa, han començat avui la prova d'avaluació de competències bàsiques en diverses matèries. L'Atlètic ja es troba a Lille, on es disputa a partir d'aquest divendres la Copa d'Europa d'hoquei sala. El conjunt de Roger Pallarols hi participa com a campió d'Espanya l'any passat. Els reis del 36è Carnestoltes, Carnívoros Sexés, són morts i enterrats. La tradicional rua mortuòria ha dut els cossos fins a Vallparadís, on una diversitat de personatges ha lluitat i ha acabat guanyant la Quaresma. Manuel Bustos deixa l'alcaldia de Sabadell. Fa només una setmana que s'havia reincorporat al càrrec després d'apartar-se durant 2 mesos i mig per la seva imputació al cas Mercuri. Bustos ha dit, però, que mantindrà la seva acta de regidor, tot i que no ocuparà cap cartera, igual que els altres 3 regidors imputats. La renúncia de Bustos ve en part motivada per la moció de censura que ja preparaven els 5 grups de l'oposició, que sumen majoria. L'oposició considera insuficient el pas que ha fet Bustos i no descarta tirar endavant la moció. Bustos no ha desvetllat qui el succeirà ni ha donat per fet que fos qui l'ha substituït aquests 2 mesos i mig, Juan Carlos Sánchez. Diu que serà el PSC, a nivell local, qui ho haurà de determinar. Seu futur. Por el caso, el tiempo de la justicia tiene en establecer los hechos, que es presentar mi renuncia como alcalde. Eso lleva consigo un compromiso de llevando al Ayuntamiento de Sabadell por parte... Que quede ben clar. Renuncio a l'alcaldia sent innocent. Els meus companys i jo mateix. No sé quan trigarà, però estic segur que se sabrà la veritat, tota la veritat, i posarà el temps cadascú en el seu lloc. Prenc aquesta decisió amb la certesa que és un punt i seguit en la meva vida política, perquè penso continuar treballant des de la política al servei de la societat. Continuaré treballant per Sabadell i ho faré com regidor. I ho faré per col·laborar amb el govern i per col·laborar amb el millor futur de Sabadell. Canviem de tema. Satisfacció entre els membres de la plataforma d'afectats per la hipoteca, els sindicats Comissions Obreres i UGT i la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa davant l'aprovació al Congrés de la iniciativa a favor de la dació hipotecària. Dissabte, però, hi ha una manifestació a Barcelona i animen a tots els ciutadans a participar-hi. El Congrés dels Diputats va admetre dimarts a tràmit la iniciativa legislativa popular a favor de la dació en pagament amb efectes retroactius. Hi van donar suport tots els grups polítics, inclòs el PP, que a última hora va canviar el sentit del vot. Aquesta votació arribava després d'una llarga campanya que va recollir més d'1.400.000 signatures a tota Espanya. D'aquestes, 15.000, un 1%, es van recollir a Terrassa. La plataforma d'afectats per la hipoteca, els sindicats Comissions Obreres i UGT i també la Federació d'Associacions de Veïns estan satisfets amb el que va passar dimarts al Congrés perquè, sobretot, diuen, és fruit de la reacció ciutadana. Lamenten, però, que el Partit Popular hi votés finalment a favor, no per un canvi de mentalitat, sinó pel suïcidi de 2 persones desnonades el mateix dimarts. Ara esperen que la tramitació d'aquesta ILP sigui ràpida i s'apliqui immediatament. Acceptarem que el tràmit parlamentari desvirtui i descafeïni aquesta proposta de reforma de la llei, que, recordem, són demandes de mínims i que són les demandes que més les necessitem que aquests canvis es facin ara, perquè no podem esperar més, perquè no comencem de zero. Portem 4 anys i ja hi ha hagut més de 400.000 execucions hipotecàries i més de 200.000 desnonaments en aquest país. Això és un escàndol. La gent no pot més. La plataforma, els sindicats i la FAD conviden els ciutadans a participar a la manifestació de dissabte a Barcelona per una paralització dels desnonaments, la dació en pagament i el lloguer social. Volen que sigui una prova de democràcia i de força contra les entitats bancàries. La marxa sortirà a les 5 de la tarda de la plaça Universitat. Una hora abans sortirà un grup de Terrassa des de l'estació del Nord. Els alumnes de quart d'ESO de tot Catalunya comencen avui les proves d'avaluació de competències bàsiques en català, castellà,
llengua estrangera i matemàtiques. Els estudiants han fet aquest matí les proves de català i matemàtiques. En llengua catalana han hagut de triar entre un text del quadern gris de Josep Pla o un de la Viquipèdia sobre espionatge durant la Segona Guerra Mundial. Més de 60.000 alumnes de quart d'ESO de tot Catalunya, 8.500 al Vallès Occidental i 2.000 a Terrassa, han mesurat aquest dijous el seu nivell en llengua catalana i matemàtiques. Divendres ho faran de castellà i anglès o francès. Els exàmens formen part de les proves d'avaluació per conèixer les competències bàsiques que convoca el Departament d'Ensenyament. A l'Institut Montserrat Roig, un centenar d'estudiants han fet els exàmens. El primer, el de català, els ha deixat molt bones sensacions. M'ha anat bastant bé l'examen, era bastant fàcil, els havíem preparat a classe i, bueno, no sé, havíem fet d'altres anys, ho havíem preparat, o sigui, l'examen era molt fàcil, era tipus test, la redacció potser t'hi havies de mirar una mica més per fer-la ben estructurada, sense faltes, però a part d'això... Bé, bueno, ens ha semblat bastant fàcil la prova de català i m'ha anat bastant bé. Molt bé, ha sigut fàcil. A català ja ho havíem preparat i tot. I sí, era llegir un text i respondre unes preguntes. Sí, molt bé, molt fàcil. La veritat és que ens porten preparant durant molt temps. Ja ens han passat competències de l'any passat. I sí, bastant fàcil, bastant fàcil. Almenys la de català. La segona prova del dia, en canvi, els feia més respecte. A mates és el que canviarà una mica, ja que seran problemes i tot. No serà tant de respondre A, B, C, D, sinó s'haurà de calcular i tot. Serà potser la que em costarà més. Les de matemàtiques són una mica més difícils. A mi no... Se'm donen regular, saps? Les aprovo, però justet, llavors sigo una mica nerviosa, no sé què sortirà. Aquesta és la segona vegada que es fa la prova de quart d'ESO en competències bàsiques. Els resultats de l'anterior van posar de manifest algunes mancances. Per això els alumnes no veuen malament que l'examen serveixi per repassar. És una mica de repàs. Són coses que no han fet aquest curs, que són d'altres curs, llavors les recordes una mica. Has de fer memòria i t'ajuda a tornar a recordar coses que havies fet abans i que ja tenies una mica oblidades. Bueno, és algo bastant bàsic, però sí, trobo que pot ajudar per saber el nivell que tens. Els resultats s'enviaran als centres i a les famílies a partir del 18 de març, just abans de Setmana Santa. A més, aquest any es podran comparar amb els de la primera prova i analitzar l'evolució. L'Escola Font de l'Alba, a Can Tossell, celebra aquest any el seu 25è aniversari. Dins la programació d'actes prevista, aquest dimecres la pedagoga i especialista en educació especial, Anna Carpena, ha parlat sobre la importància de les emocions positives en l'aprenentatge. Les emocions estan en la base de qualsevol acció, en la presa de decisions, en la construcció de valors i, sobretot, en els processos d'aprenentatge. Així ho ha explicat la pedagoga i especialista en educació especial, Anna Carpena, que aquest dimecres ha ofert una xerrada sobre l'energia de les emocions positives com a essència de l'educació. Aquesta conferència forma part d'un dels principals actes del 25è aniversari de l'Escola Font de l'Alba, que s'ha fet a l'Església Evangèlica de Can Tossell. El director del centre ha defensat l'ensenyament en la diversitat, una idea que ha trobat el suport de l'alcalde de la ciutat. La nostra escola és una escola diversa i mai l'hem entès com una dificultat, sinó que ha estat viscuda sempre com una oportunitat. Una oportunitat que, com hem dit anteriorment, hem aprofitat per formar persones, ensenyar convivència, respecte, tolerància i riquesa personal. Aquesta escola, com tantes altres, és l'expressió d'un model de societat que és majoritàriament el model de societat que volem. Una societat en què hi hagi igualtat d'oportunitats per tothom, en la que la gent pugui progressar en funció del seu esforç i no del seu origen, en el qual construïm un futur millor de solidaritat, de respecte, de convivència. Aquest és un dels primers actes d'un seguit d'activitats que el Centre Font de l'Alba organitza per commemorar el seu aniversari. La trobada ha comptat amb l'assistència de personalitats del món de l'ensenyament, així com mestres de l'escola, familiars d'exalumnes i representants de l'AMPA. Aquest matí hi ha hagut a la Masia Freixa una nova reunió de la XATIC, la xarxa de turisme industrial de la qual en forma part Terrassa. A la trobada també hi han assistit representants d'altres municipis integrats a la XATIC, Cardona, Castelló d'Empúries, Granollers i Manresa. En aquesta sessió s'ha presentat l'informe de gestió i comptabilitat del 2012 i s'ha informat del canvi de presidència que ha assumit el nou alcalde Jordi Ballar. També està previst un relleu en la vicepresidència de la XATIC, que deixarà
Juan Antonio Gallardo per la nova regidora de Turisme, Teresa Casals, tots dos presents a la reunió. A banda d'aquests formalismes, durant la trobada s'han traçat les línies de treball per aquest nou any. El Servei de Joventut i Lleure Infantil de l'Ajuntament té un nou logotip. També estrena imatge gràfica a l'Oficina Jove, ubicada a la Casa Bauman. Les dues noves propostes són obra de dos alumnes de l'Escola Municipal d'Art. Bé de Bauman. Aquesta és la nova imatge gràfica del Servei de Joventut i Lleure Infantil als Joves de la Casa Bauman, que busca acostar encara més, però d'una forma més directa, aquest servei als joves de la ciutat. La nova imatge és una proposta de Rosa Contreras. Ha estat escollida entre nombrosos treballs dels alumnes de tercer de disseny de l'Escola Municipal d'Art que han participat d'un procés obert i participatiu. Bé de Bauman serà també la imatge principal de la web del Servei de Joventut i Lleure Infantil. La nova marca pretén donar una imatge més actual, pròxima i juvenil. La nova proposta gràfica s'acompanya d'una renovació del logotip de l'Oficina Jove, ubicada també a la Casa Bauman. Aquest altre projecte d'Alberto Torres i alumne també de l'Escola d'Art dona nom al que abans era l'Oficina Municipal d'Emancipació Juvenil i que ara vol promocionar aquest servei per donar respostes als dubtes de la gent jove pel que fa a l'habitatge, a la salut, als viatges, a la formació o a l'ocupació, entre d'altres. La Bauman Oficina Jove també engloba altres serveis com els punts joves a l'institut, el Servei Jove d'Habitatge i el Servei d'Assessorament en Voluntariat Europeu. Tot plegat per acostar la informació als joves de forma més ràpida, àgil i directa. Fa 14 anys l'Atlètic va guanyar la Copa d'Europa d'hoquei sala. Els de Can Sales volen tornar a aixecar aquest trofeu i lluitaran per aconseguir-ho a Lille, França. Els principals favorits, però, són els alemanys, autèntics reis de l'hoquei sala europeu. L'Atlètic ja es troba a Lille, França, escenari a partir d'aquest divendres de la Copa d'Europa d'hoquei sala. El conjunt d'en Roger Pallarols, qui participa com a campió d'Espanya l'any passat, està molt il·lusionat davant d'una competició de la que van ser subcampions el 2010 i que la van guanyar precisament en la mateixa ciutat francesa ara fa 14 anys. És una competició que a nosaltres ens porta molts bons records. Com dius tu molt bé, doncs a Lille vam guanyar, tot i que em sembla que no hi havia cap jugador d'aquesta generació. I nosaltres, l'equip més recent dels últims anys, fa 3 anys vam estar a Colònia i vam aconseguir el subcampionat, i la veritat és que és una modalitat del hoquei sala que en general a nosaltres ens agrada molt, que hi dediquem moltes hores i que la veritat doncs, que recollim força recompensa i per tant anem allà amb ganes de fer un bon paper. Pallarols, que aquest dimecres ha participat en el programa Minut 70 de la Ràdio Municipal de Terrassa, ha analitzat la competició. L'Atlètic es troba enquadrat en el grup A amb el Rotwitz d'Alemanya, el Partill de Suècia i el Racing Club de Brussel·les. El B el formen l'Amsterdam, el Dinamo Yekaterinburg de Rússia, l'Userna de Suïssa i els anfitrions del Lille. Belgues i alemanys seran els principals rivals dels agarencs de cara a buscar les dues primeres places que classifiquen per les semifinals. El seu debut serà contra el Brussel·les divendres al matí, per jugar a la tarda davant els alemanys. Dissabte s'enfrontaran contra el representant suec. No hem d'especular, hem d'anar a guanyar els belgues, hem d'intentar esgarrapar algun punt amb els alemanys o intentar que el resultat sigui el menys alt possible i llavors doncs, pensar que ens els podem trobar doncs, a la final i llavors allà sí que és quan els hem de guanyar. El nostre objectiu ha de ser a la final o si més no semifinals. Alemanya és el gran dominador de l'hoquei sala continental, ja que els representants d'aquest país han aixecat el títol en 8 de les últimes 10 edicions. No deixem l'hoquei ni l'àmbit de la selecció perquè la Federació Espanyola ha donat a conèixer el nou staff en les diferents categories. Finalment serà Oriol Alcaraz qui acompanyarà Salva Indurain al front de l'absoluta masculina. Alcaraz, que ja va formar part de l'organigrama de la selecció absoluta durant l'etapa de Maurits Hendricks i de Marc Lammers, havia estat recentment responsable de l'escola de Línia 22. Alcaraz, doncs, ocuparà el lloc vacant que deixa Roger Pallarols. També s'han produït novetats en les categories sub-21 i sub-18, que recauen en els terrassens Xavi Arnau i Ramon Sala. També la sub-18 femenina estarà dirigida per un agarenc, l'actual entrenador de l'Atlètic, Oriol Fèlix. Trabajaremos más, es, vamos a presionar, vamos a hacerlo, nos vamos a quedar, y es un poquito más.
Competició que comença aquest cap de setmana és la 25a Copa Catalana de Corfbol, un títol que resisteix a l'assessoria Vallparadís. L'equip terrassenc, però, anirà per totes després d'aconseguir l'Europa Shield. Aquest cap de setmana es dona el tret de sortida a la 25a edició de la Copa Catalana de Corfbol. L'assessoria Vallparadís vol evitar que es repeteixi de nou la imatge del Vilanova i la Geltrú aixecant aquest títol. Els del Garraf l'han guanyat en les darreres tres edicions. El 2010 van derrotar en la final el Vacarisses, el 2011 va fer el mateix contra els terrassencs i l'any passat van superar el Castellbisbal. El Vallparadís, però, té la lliçó presa i, a més, els seus jugadors i jugadores venen reforçats de moral després de conquerir la tercera Europa Shield. El conjunt de Miguel Ángel Tobaruela debutarà dissabte contra el Montcada a partir de les 7 de la tarda al pavelló municipal de Sant Llorenç en una de les eliminatòries de quarts de final. L'altre serà l'enfrontament entre Castellbisbal i Badalona, que tindrà lloc diumenge, mentre que el partit entre Vilanova i Vacarisses serà el cap de setmana del 23 i 24 de febrer. En cas de passar ronda, el Vallparadís es trobaria en semifinals el guanyador d'aquesta última eliminatòria de quarts. El Barcelona, que s'ha classificat directament per semifinals, tindrà com a rival el vencedor del Castellbisbal Badalona. Tant les semifinals com la final es jugaran aquest cop a Lleida, el cap de setmana del 2 i 3 de març. Últim comiat al Carnestoltes. Ahir 400 persones van participar en la Rua Mortuòria de Dimecres Cendra, un acte ritual que només es fa a Catalunya. A partir d'ara comença la Quaresma, però l'any que ve tornarà un cop més l'esperit del Carnaval. Els reis del 36è Carnestoltes, els carnívoros sexè, són morts i enterrats. S'ha acabat la disbauja i ha començat el temps de la Quaresma. Des del 1991, el dimecres de Cendra, se celebra un dels actes més singulars i espectaculars del Carnaval, un ritual únic a Catalunya. Es tracta d'una representació teatral creada especialment per a l'ocasió, amb l'aparició d'una vintena de personatges i on participen entitats de la cultura popular. En total, prop de 400 persones. Tot comença a les 8 del vespre amb la Rua Mortuòria. Des del Raval fins al Parc de Vallparadís, el seguici acompanya els difunts en el seu darrer viatge. La Pàjara és l'afligida vídua i els personatges més rellevants de la ciutat li reten condol. Les ploraneres segueixen els taüts. El fantasma de la mort acompanya els reis del Carnestoltes. A l'escenari del Castell Cartoixa, el bisbot llegeix el testament, un discurs ple de crítiques i de referències a l'actualitat. Polítics i banquers, especuladors i lladres són condemnats a la foguera. Llavors entren en escena els diversos personatges d'un bàndol i de l'altre. La lluita finalment la guanya la Quaresma, però l'ànima del rei i la reina del Carnestoltes, representades per globus il·luminats, s'escapen de la foscor i tornaran el proper any. Un ball de festa i una sardinada popular clouen les activitats. Terrassa celebra aquest diumenge la festa dels Tres Tombs. La celebració del patró dels animals arrencarà al matí amb un esmorzar a Can Boada. Tot seguit, més de 250 genets i 50 carros participaran en la tradicional desfilada. La festa dels traginers ja és aquí. La festa dels Tres Tombs arriba aquest diumenge a Terrassa, un any més sota l'organització de l'Associació Cultural Amics de Sant Antoni. Sant Antoni Abat, patró dels animals, se celebra el 17 de gener. No obstant, la Federació dels Tres Tombs de Catalunya estableix un calendari pels diferents municipis perquè hi puguin participar més carruatges. L'objectiu és donar més espectacularitat a l'esdeveniment. En el cas concret de Terrassa, se celebra aquest 17 de febrer. A les 9 del matí es donarà el tret de sortida a la festa amb un esmorzar a Can Boada davant del dipòsit d'aigua. A les 11, la comitiva formada per cavalls i carruatges es podrà veure passar per la Ronda de Ponent, Josep Tarradellas i Rambla de Gara. Un cop a la Rambla i a l'alçada d'Antoninus Pius, donaran dos tombs per tornar enfilat de nou fins al punt de sortida a Can Boada. Més de 250 genets i 50 carros prendran part en la diada. Com cada edició, tant els animals com els vehicles provenen de les poblacions agermanades amb l'associació local, a més de les hípiques que envolten la ciutat.
El Cinema Catalunya comença aquest divendres un cicle de cinema dedicat al rock. Un documental sobre Jimi Hendrix donarà el tret de sortida a la programació de 4 concerts que es podran veure entre els mesos de febrer i abril. Hendrix 17 Live at Woodstock és el documental que obre el cicle Rock Cine Festival que programa el Catalunya. La cinta és una edició commemorativa que s'estrenà el passat novembre quan Jimi Hendrix hauria complert 70 anys i que recull la seva actuació al Festival de Woodstock l'agost de 1969. Es tracta d'un nou muntatge del material rodat durant el certamen per Michael Van Leif, que ja va guanyar un Oscar al 1970. Hendrix està considerat com el millor guitarrista elèctric de la història i la seva actuació a Woodstock davant 180.000 espectadors és un dels cims de la seva carrera. El músic va tocar durant 2 hores interpretant versions de peces, entre elles una polèmica de l'himne dels Estats Units. Totes es recullen al documental. La cinta es projectarà aquest divendres a les 10 de la nit. El cicle programa 4 concerts entre els mesos de febrer i abril, sempre en divendres i a la mateixa hora. Així, el 15 de març es podrà veure i escoltar Celebration Day de Led Zeppelin, enregistrat a Londres el 2007. El 5 d'abril, Live in Budapest del 86 de Queen i finalment el 26 d'abril, Live at the Bull del 68 de The Doors. L'entrada costa 8,06 € si es compra anticipadament. També hi ha disponible un abonament per als 4 espectacles per 20 €. Aquesta nit s'emet el programa número 600 d'Escenaris, un espai produït per Canal Terrassa Vallès per a la xarxa de televisions locals i que porta 13 anys en antena difonent l'actualitat escènica catalana. L'especial d'aquesta nit compta amb la col·laboració de la companyia Improacatomba, que ha improvisat fragments d'algunes de les obres més emblemàtiques de la història del teatre, com ara Romeo i Julieta o el musical Gris. El programa Escenaris arriba aquest dijous a l'edició número 600. El programa sobre les arts escèniques a Catalunya està produït per Canal Terrassa Vallès i es distribueix a través de la xarxa. Escenaris va néixer al setembre de 2000 i en aquests gairebé 13 anys de vida s'ha consolidat com l'únic programa de televisió dedicat a la difusió de les arts escèniques. La idea va sorgir de la Diputació de Barcelona, que estava interessada en la realització d'un programa fins aleshores inèdit i que estigués relacionat amb el món del teatre, la música, la dansa i el circ del nostre país. El que va començar com un encàrrec puntual s'ha convertit en una referència televisiva del sector. Escenaris basa els seus continguts en entrevistes i reportatges d'actualitat, donant cabuda a la promoció de les sales més petites i de les companyies emergents. El que sí que s'intenta des de l'Escenaris és potser no promocionar només els teatres grans, sinó intentar, per exemple, anar a sales molt petites, anar a veure companyies emergents, companyies que comencen, productes no per tots els públics, sinó intentar doncs, cobrir una miqueta de tot. És a dir, perquè, per exemple, podríem omplir programes només parlant del teatre lliure, parlant del teatre nacional o parlant d'això, no? de grans produccions que arriben com musicals, i el que intentem nosaltres és fer una miqueta de tot. Aquest dijous, coincidint amb la celebració del programa número 600, la Laura Contreras, presentadora des del primer dia de l'Escenaris, bufa les espelmes del pastís commemoratiu. Arribem al final. Poden continuar informats a terrassadigital.cat o a través de properes edicions informatives a Canal Terrassa Vallès o a la Ràdio Municipal de Terrassa. Gràcies per la seva atenció i fins demà. Que vagi molt bé.